la vida, i vull dir, no, la sensació que tinc llegint els llibres, bueno, els dos que ja he acabat, doncs la sensació que he tingut és exactament aquesta, vull dir que és una cosa positiva. El que sorprèn d'alguna manera és que em parlis, diguem, d'aquesta manera, de així tan lliure, tan oberta, perquè vull dir, la gent tendeix o tendim, sí, no sé, a amagar-ho, a no voler-s'hi enfrontar, etcètera, etcètera, no? Llavors, doncs, crec que està molt bé, vull dir, tractar-ho i parlar-ne, perquè ja no il·lumina. No és buscat, eh? Jo, personalment, diguéssim, en les meves relacions, sóc una persona oberta. No em fa por parlar d'aquests temes, al revés, no és que no em faci por, és que jo sempre he estat molt partidària de parlar de tot, perquè trobo que d'aquesta manera les ferides no s'infecten, per dir-ho així, i es fa neteja més fàcilment, i per tant em sembla lògic el posar-me a escriure, doncs també tingui la mateixa actitud. Vull dir que ja et dic que no és impostat, és una cosa molt natural. Sí, sí, vull dir, jo ho he llegit, diguem, i ho he captat això, de manera molt, molt natural, i que il·lumina molt, i que fa pensar, vull dir que en definitiva llegir, jo crec que llegim, doncs, per disfrutar i per pensar i per veure la nostra vida des d'un altre mirall, per dir-ho d'alguna manera, no? Exactament, sí, senyor. Sí, escolta'm, et volia fer una darrera pregunta. Jo ara estic llegint, digue'm, però només n'he llegit un trosset, Els vells amics. Sí. I aquest matí, fa una estoneta, mentre llegia, m'he preguntat, i t'ho pregunto així com, tal com m'ha vingut, perquè no, com que no he llegit totes les altres obres, no sé si és un tema que has tractat o no, l'homosexualitat, no sé per què se m'ha acudit pensar en, sí, això. És un tema que no defujo en absolut, però que tampoc he tractat d'una manera... No, insisteixo que si parles de la vida, doncs has de parlar de tot el que ens anem trobant i anem vivint, i per tant jo crec que en la meva generació especialment, segurament ara una persona jove que ha començat a escriure ho tractaria d'una altra manera, però en la meva generació, en el tema de l'homosexualitat, hem hagut de fer un procés que alguns hem fet d'una manera fàcil i ràpida, i d'altres pues, potser no tant, no? Però realment, per exemple, jo, que vaig estudiar tota la meva infància i adolescència en un col·legi religiós, doncs vol dir que a mi, vaja, és que no, ni es parlava aquest tema, i aleshores et fas adult i aleshores veus que hi ha opcions sexuals molt diverses i que totes són fantàstiques, i has de fer aquest procés d'intentar analitzar-ho, no? I per tant, per això també, en la ficció, doncs també hi apareix, simplement és això. Molt bé, doncs res, seguiré llegint i a veure si arribo en el punt on apareix. I bé, doncs, molt bé. Volia donar-te les gràcies. Doncs. Ah, no, tenia una altra pregunta que et volia haver fet. Digue. També he vist, doncs, i ja em vas dir que estudiaves italià, també he vist, doncs, sí, que en les obres que he llegit, doncs, unes quantes pinzellades sobre Itàlia i surten i tal, vull dir, què coneixes, sí, d'Itàlia, a part d'això de la Toscana, així d'una manera més familiar i directa? Sí, això ha estat darrerament, diguéssim, però a mi és un país que em té enamorada des de fa molts, molts anys, molts anys. Jo crec que la primera vegada que vaig anar a Roma devia tenir 17 anys o una cosa així, 16 o 17 anys, i des d'aleshores a Roma hi he tornat potser, jo què sé, no sé, 5 o 6 vegades. Després, a Florència, jo ja hi havia estat un parell de vegades abans de conèixer aquesta família que sí, dic. Ara el meu fill, per exemple, justament aquests dies és a Florència, vull dir que hi tenim molta relació. I després he estat a Venècia, i després he estat a Nàpols, recentment, justament, l'hivern passat, vaig passar un cap de setmana a Nàpols, i després he estat un parell de vegades a Sicília, i crec que ja està, però no m'encanso, vull dir que és un país que jo sempre dic que m'agrada tot, perquè m'agrada molt el menjar, m'agrada molt el cafè, i m'agrada molt la simpatia de la gent, i m'agrada molt la literatura, i m'agrada molt
simplement la llengua, és a dir, ara, clar, estudiant-lo, doncs les llengües ja quan la coneixes una mica més, doncs ja és una cosa més d'estimar-la, però fins ara només la sonoritat a mi ja em tenia enamorada. Ara ja parlar-lo no goso, però el puc llegir amb bastanta facilitat i això també m'ha obert una quantitat de possibilitats, perquè vaja, poder llegir Natalia Ginzburg, per exemple, en italià, doncs clar, és un pas endavant important, eh? Vull dir que doncs sí. Estic molt contenta. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Doncs res, t'haurem de convidar perquè vinguis una altra vegada, una vegada més a Roma i a veure si llences a parlar l'italià. Sempre hi estic disposada. Ah, també vaig, ara me'n recordo, també vaig anar a Torino perquè van organitzar fa 3 o 4 anys com una mena de celebració de Sant Jordi, i vaig anar a presentar una novel·la que ara no me'n recordo, potser era Els vells amics o era l'anterior. Va haver-hi un conveni amb l'Institut Ramon Llull i vam anar dos o tres escriptors catalans a presentar les novel·les allà, amb un cercle artístic que hi ha, que fa molta activitat cultural. Però vaja, sempre estic disposada jo a Itàlia, vull dir que quan vulgui. D'acord, doncs. Molt bé, doncs. Molt moltíssimes bé. Gràcies i a reveure. Adéu, una gràcies. Una abraçada. Igualment. Bé, avete ascoltato questa bella intervista, bella e lunga intervista a Silvia Soler. Mi auguro che vi sia venuta voglia di leggere i suoi libri. Io li sto divorando, come ho dichiarato prima parlando con lei. E quindi noi stiamo arrivando alla fine della trasmissione, ma voi sapete che non possiamo finire una trasmissione senza la rubrica musicale di Tony. E quindi ascoltiamo appunto quest'ultima parte con la sua scelta, sempre in relazione in questa volta alla Nidda San Giovanni. Buonasera, Mossèn Cinto Verdaguer, deceduto in un giugno di tanti anni fa, ci ha lasciato delle poesie che alcuni cantautori hanno musicato. Questo è il caso di Roger Mas, artista di Osona, gran voce e progetti sempre innovativi. Ricordiamo il concerto con la Cobla San Giordi del 2012, se non sbaglio. Oggi lo ascoltiamo in Caminant, poema di Verdaguer, appunto, musicato dallo stesso Roger Mas. Caminando. Mig segle fa que pel món vaig caminar que camina per escabrós viarany vora el gran riu de la vida. Veig anar i veig venir les ones rodoladisses, les que venen duent flors i alguna fulla marcida. Més les ones que se'n van, totes s'enduen ruïnes. De les que em venen damunt, quina vindrà per les mies? Més les ones que se'n van, totes s'enduen ruïnes. De les que em venen damunt, quina vindrà per les mies? Una barca va pel riu, d'una riba a l'altra riba. Fa cara de segador la barquera que la guia. Qui es deixa embarcar mai més torna a sa terra nadiua i es desperta l'altre món quan ha fet una dormida. Barcareta del bon Déu, no em facis la cara trista. Si tanmateix vens per mi, embarca'm tot de seguida. Lo desterro se'm fa llarg, cuita dormir a l'altra riba. Que mos ullets tenen son i el caminar me fatigué. Barcareta del bon Déu, no em
faces la cara trista. Si tanmateix vens per mi, embarca'm tot de seguida. Lo desterro se'm fa llarg, cuita dormir a l'altra riba. Que mos ullets tenen son i el caminar me fadigué. Appena spento il frastuono dei fuochi e petardi che festeggia il solstizio d'estate, ascoltiamo un pezzo che celebra appunto questo evento, La Nit de Sant Joan, dell'autodefinitosi galattico Jaume Sisa, La Notte di San Giovanni. De Sant Joan és nit d'alegria, estrellat de flors, l'estiu ens arriba. De mans d'un follet que li fa de guia, primavera mor, l'hivern es retira. Si arribés l'amor, mai més moriria. Les flames al foc, la nit torna en dia. Si arribés l'amor, que dolç que seria. La nit de Sant Joan és una frontissa, la porta de l'any tan grinyoladissa comença a tancar-se. Doneu-me xampany, que és la nit més curta i el dia més gran. Doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany. I mirarem el sol amb grans fogates, i havent-nos el calçat damunt les brases, el cel entreverment amb cents i astres, i augmenten les virtuts d'herbes. És nit d'alegria, estrellat de flors, l'estiu ens arriba. De mans d'un follet que li fa de guia. Qui és aquest follet? Qui el coneixeria? El vell mig del foc té la seva fira. Follet de la nit, rei de la canyifa, cada any per Sant Joan ens fa una visita. Adormo els infants i faig que somnin, enamoro els grans o faig que sudin. Destapa secrets, escampa misteris, fa anar del revés els somnis eteris. I el bo